Més Municipi va ser la formació política guanyadora de les eleccions municipals de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, amb la cap de llista Assumpció Castellví. Més Municipi ha arribat a un pacte amb la FIC per formar govern. Doncs bé, aquest acord ja va sorgir del dia electoral, de la nit electoral i de molt més abans. Més Municipi va depositar la seva confiança en nosaltres, el qual agraïm moltíssim i estem molt contents. És la primera vegada que el nostre municipi tindrà una alcaldessa i això ens sentim molt orgullosos de que això passi. La veritat és que estem encantats. L'Assumpció ha sigut molt cordial des del primer dia i això també ho agraïm. El pacte requereix d'un regidor més per obtenir majoria al consistori. Cordialitat, sobretot, sinceritat i confiança per poder governar plegats, i això no vol dir que es tanquin aquí només els pactes. És a dir, Més Municipi vam dir des del primer dia que som sensibilitats ideològiques diferents i que sumàvem pel canvi, que volíem sumar a altres grups polítics, i és així el que farem, encara parlem, però l'acord estable de govern i d'investidura és amb la FIC des del minut 1 i ara per ara, i així continuarà els 4 anys. Abans d'arribar al 17 de juny, dia del consistori, Més Municipi continuaran les negociacions amb altres forces polítiques per poder sumar més regidors. Sumem per un nou govern municipal.